Ha arribat ja la nit més màgica. Benvinguts, sa majestats, gràcies per vindre a Castelló. És per a nosaltres un honor que hàgiu vingut en una època tan difícil. El Covid està castigant molt a Castelló i vos demane, en la meva carta personal, que cuideu de tots nosaltres. Sé que ho intentareu. Hi ha unes persones de Castelló que estan molt preocupades per saber el que aneu a dur. Els xiquets i xiquetes. Aixina, que vos demane, per favor, que mos conteu alguna cosa de com serà la nit màgica d'avui. Bona vesprada, benvinguts xiquets i xiquetes, famílies, autoritats de Castelló de Rugat. La nostra cordial salutació. Ja estem ací, ja hem arribat. Un any més plantant-li cara a la pandèmia, presentant el passaport Covid en cadascuna de les massa fronteres que hem hagut de travessar. En primer lloc, volem felicitar-vos l'any nou a tots i totes. Feliç any 2022. Que els vostres desitjos i il·lusions no deixen mai d'il·luminar-nos. Enguany, moltes de les cartes que em van fer arribar a les nostres pàgines ens van sorprendre molt gratament. Per una banda, es nota que este poble està ple d'artistes. Com hem gaudit de cadascun dels vostres dibuixos, els sobres decorats i els cartes enrotllats, són verdaderament creatives i especials. Però, encara que ens agrada més si cap, veure com avanceu, any enrere any, la vostra escriptura. És tot un plaer veure com us esforceu i com en anys tan difícils i complicats us porteu. Heu fet un esforç extraordinari. Sabem que alguns heu estat confinats, que heu seguit totes les instruccions que us donaven els majors, que heu ajudat tot el que heu pogut, portant les mascaretes, rentant-se les mans. Per tant, no patiu, que us mereixeu tots els regals que us portem. Les vostres cartes també ens parlen dels desitjos com que s'acabi la Covid, la pobresa, que millori la salut de tothom i del planeta, alegria per a les persones que estan deprimides, etc. Tots aquests desitjos ens omplim de satisfacció i esperança. Sabem que vosaltres sou el futur. Els vostres esforços per a fer un món millor comencen esta nit. Esta nit màgica, la ciència i el coneixement que ens falta avui dia. Segurament el descobrireu vosaltres. No deixeu mai de formar-vos i d'estudiar entre joc i joc. No perdeu la curiositat i la dolçor. Als Reis ens agrada molt que compartiu els joguets i que demaneu jocs que no siguin ni violents ni sexistes. Tots els joguets són per a tots i totes. Als que no han demanat res, volem dir-los que no es preocupen, que la nostra màgia ahir sí que arriba i ja sabem el que necessiteu. Tenim també un missatge de part dels xiquets i xiquetes per als majors del poble. El respecte i el manteniment del poble és tasca de tots i totes. I encara que hem vist que no ho dugueu malament, vos recordem que sempre es pot millorar. Tenim un poble preciós, acollidor i solidari. Cuideu-lo. Moltes gràcies per les vostres mostres d'afecte. Desitgem que els regals vos agraden i que l'any que acabem de començar vinga ple de salut, amor i benestar. Vos estimem. Sigueu feliços i fins l'any que ve.